El Consell de Menorca haurà de modificar l'actuació feta a les obres de la carretera general al seu pas per l'urbanització l'Argentina de Leo. Amb l'anterior equip de govern es va començar a construir una rotonda a doble nivell, però davant les consultes de l'actual Departament Insular de Carreteres, la Comissió Balear de Medi Ambient demana que es modifiqui perquè altera el llit natural d'un torrent. L'organisme insta el Consell a presentar tres alternatives com a mínim per escoltar les recomanacions que ja es varen fer el 2013 i que, segons el titular de mobilitat, no es varen dur a terme. Demana també que es prioritzin les solucions al nivell de l'actual carretera. Que s'elevi el pont com a mínim 2 metres per sortir de la zona inundable. Una altra alternativa és crear un canal de desguàs perquè això com que interromp el pas d'un torrent per desviar tot això, però això clar, són 250 metres aproximadament, a una fondària de 2 metres, 1 metre i mig,